Mentre que les nombroses queixes arreu d'Europa del professorat, de l'alumnat i dels treballadors universitaris han estat obviades pels estaments polítics i desvirtuades pels mitjans de comunicació, els dirigents europeus volen culminar la implantació de l'Espai Europeu d'Ensenyament Superior. És l'hora de que tot l'alumnat debati, opini i decideixi per si mateix. És l'hora que els estudiants, professors i treballadors facin sentir la seva veu. Universitat! Única i de qualitat! Universitat! Única i de qualitat! És per tot això que el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans ens manifestem i ocupem les aules en defensa de la universitat pública i per la paralització del Pla de Bolonya. Oh!